A continuació, anem a explicar amb més detall el fenomen de la reflexió i la refracció. La llum és una ona electromagnètica i no necessita un mitjà per propagar-se. Al contrari d'altres tipus comercials disponibles de fonts de llum, un raig làser pot ser reflectit en gairebé qualsevol nombre de miralls i mantenir la seva força visual. Amb una mica de pràctica i suficients superfícies brillants, pots reflectir un raig làser a través de tota la teva llar i encara assenyalar un objectiu de la mida del cap d'una agulla. Pero si no veo. Ah, para el cabo.